Y hoy, como estaba el día así, no hemos querido playa y estamos eso con el acuario, un paseíto por la playa y ahora vamos a tomar el vermú. Vida tranquila. Se Venimos puede. Venimos de una tierra que que no tiene normalmente mar, tiene pero mar, tampoco entonces no echamos en falta la no playa. echamos en falta la playa para nada. Está para la playa, yo creo, no, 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 nosotros ya, la playa, hombre, si estuviera, hubiera a lo mejor 30 grados, sí, pero con estas temperaturas. Vamos a ir al mercadillo, está en el mercadillo, pues hoy nos gusta ahora irnos a tomarnos una caña, el aperitivo, y luego ya nos iremos al hotel a comer. Les previsions de l'Agència Estatal de Meteorologia s'han complit i la manca de sol ha refredat la Setmana Santa. Com veieu, el cel tapat ha deixat la platja pràcticament deserta. Els turistes s'han dedicat avui a passejar i agafar la bicicleta. La temperatura primaveral convida a activitats que no incloguin la platja, com fer excursions o visitar centres lúdics. Les temperatures es mantindran iguals si no arriba la borrasca atlàntica que podria afectar ocasionalment les illes. I tot el cel ennigulat, l'arribada de turistes ha salvat la temporada de la Setmana Santa. Els hotels de la ciutat i també els de la platja de Palma mantenen una ocupació del 80%. Això no s'ha reflectit, però, als comerços de la zona. Amb prop d'un centenar més d'hotels oberts, el doble que l'any anterior, els hotelers poden estar satisfets. Els alemanys han sanejat la seva economia, l'Inserso omple un quart dels establiments i s'han recuperat els turistes que viatjaven al nord d'Àfrica. I duen els turistes aquí amb uns contractes i amb uns preus que l'any passat, com que tothom estava, vamos, quasi amb l'aigua al coll, pues varen negociar uns preus que realment, a posats a dia d'avui, pues són molt interessants per a una persona que vulgui venir de vacacions a Mallorca. Però no tot és positiu. Les demandes sobre la inseguretat de la zona es repeteixen. Tenim una sèrie d'inconvenients que fan que tot això sigui negatiu per a les altres activitats econòmiques, com per exemple són els comerciants, els bars, els restaurants, les cafeteries, una sèrie d'activitats que estan aquí. I és que sí que se posen les botes, doncs són els trileros, la venda ambulante, que no paga cap import de cap classe, i aquests sí, aquests fan el seu Setmana Santa particular. Segons dades de la Conselleria de Turisme, aquest repunt turístic es notarà de cara a l'estiu. Ens estem recuperant. El turisme té, tant ara en Setmana Santa com les previsions d'aquest estiu, i repetim, tant amb ocupació com amb arribada de turistes, estem en positiu en tots i cadascun dels mercats, i també en contractació laboral estem davant unes bones xifres. Ara hem de ser capaços de gestionar-la. Segons els propietaris dels establiments de la platja de Palma, els ingressos es reparteixen entre els hotelers perquè els turistes no deixen doblers als seus negocis. Precisament els hotels de les Balears han estat els més cars de tot l'estat durant el mes passat. Encapçalen la llista Canàries, Catalunya i Madrid. Segons l'estudi d'una plana web de comparació de preus, Balears és la quarta comunitat amb un preu més car per habitació i nit. La mitjana és de 91 euros. Per ciutats, Palma és la segona amb un preu per pernoctació més elevat per darrere de Barcelona. La mitjana per habitació és de 111 euros. Així tot, es registra una caiguda del preu d'un 16% respecte del mes de març de l'any passat. També són els més cars de l'estat, però l'ocupació de cara a l'estiu serà total. Els agroturismes de Mallorca esperen una temporada molt alentidora. L'Associació dels Establiments de Turisme Rural de Balears, que representa uns 100 socis, treballa per potenciar la gestió de reserves de forma directa entre els clients i els propietaris. Els agroturismes de Mallorca gaudeixen de molt bona salut. Això és el que reflecteix el 80 o 90% d'ocupació als mesos de temporada alta que tindran aquest estiu. L'Associació d'Agroturismes de Balears, en marxa des de fa 25 anys, creu que s'ha de potenciar l'unificació del sistema de reserves amb un contacte directe entre clients i propietaris. El que nosaltres volem potenciar és que el client també tingui un contacte directe amb el seu propietari, però a través de nosaltres, per poder-los ajudar a tot tipus de serveis. No només que agafi un allotjament, sinó que li puguem ajudar a potser contratar un paquet a nivell de fer una excursió, a nivell de llogar un cotxe. Hi ha molts clients que ara darrerament cerquen estar 5 dies a la serra, 5 dies a Llevant,
pues facilitar una mica tota aquesta feina. Segons dades de l'associació, el 70% dels clients de turisme rural ve d'Alemanya i la sortida de la crisi del país germànic ha incentivat les reserves. Ara, en sa sortida de la crisi d'Alemanya, sobretot, notam que ja tornen a venir en reserves molt amb antelació, és a dir, antes era molt de darrer moment, ara ja fan amb molta antelació les reserves, fan reserves de molt llarga durada, això és molt còmode per tots, dona molta tranquil·litat, i com el turista alemà és un turista segur i serio, pues, ajuda molt. A Mallorca hi ha 3.000 places turístiques d'agroturisme, però que ofereixen una àmplia varietat d'ofertes. A més, el perfil d'usuari és d'un visitant de gran poder adquisitiu.